Com m'agrada que faci soroll. Cada 15 dies tenim aquesta sintonia. Són els pets de Constantí, que ens van la mar de bé per il·lustrar precisament la xerrameca, el soroll, les bombar, tot el que faci falta que farem nosaltres al llarg dels propers minuts. Tot plegat acompanyats del nostre publicista de capçalera, que és en Javi Franco. Javi, molt bon dia. Hola, bona tarda. bona tarda. Molt bon, què tal, com esteu? Molt bé, ja veus que m'embalo perquè m'agrada molt quan ens visiteu aquí a l'estudi, de seguida m'animo. Com estàs? Molt bé, perfecte. Sí, ja ha arribat la caloreta, no? Com deien. Ha marxat la caloreta? Vols dir que ha marxat? Bueno, no, tampoc, també és veritat, Escolta, abans d'endinsar-nos de ple en la qüestió que avui volem posar en relleu, que gira entorn del bitxí català, deixa'm que pregunti. Digues. Retorn de Messi, sí o no? A veure, el Messi forma part de l'escut, o sigui, pot tornar quan vulgui. Vull dir, quan vulgui, això és casa seva, no hagués tingut que marxar i per mi encantaria que torni. Ara, Messi ja no farà les carreres que feia com va fer aquell gol al Getafe, ni per tirar faltes, que ostres, ja va bé, perquè, escolta, no ha fotut una falta, un gol de falta des que va marxar ell, pràcticament, no? O no, pràcticament no, realment, no? Ara, té l'edat que té, vull dir, i muntar tot un equip al redor d'una persona... És que a mi és el que m'està fent més por d'aquest suposat retorn de Messi ahir, que si havia arribat a Barcelona amb 15 o 20 maletes i això ja deixava entreveure que, per tant, venia per quedar. Recordem que encara és jugador del PSG i, per tant, a veure què passa. Si és que ha de passar alguna cosa aquest estiu. El cert és que el Barça ara té un equip que en Lliga ha donat el resultat, que és el campionat. Tenim que mirar el futur, tu, i el Messi, amb tota la nostra estima, que, repeteixo, forma part de l'escut, per el Messi ja tenim que mentalitzar que forma part del passat. No? Lamentablement, però és així, l'edat no perdona. Vull dir, i encara ja no és el que era. No? Com és normal, i a més, escolta'm, és normal. No? I llavors jo tinc les meves dubtes. A veure, d'entrada, jo fins que no ho vegi de que queda fixat, no m'ho creuré, vull dir, perquè el PSG, els àrabs, l'Inter de Miami, són jocs que volen, no? I clar, pagant el que no pot pagar mai el Barça, i menys ara, clar. I després una altra cosa, serà prou obedient com perquè el dia que Xavi digui ei, a la banqueta perquè han de jugar uns altres? O Xavi tindrà també aquesta mà de ferro per dir noi, toca quedar-te a la banqueta? A veure, sortim d'una avantatge de que són amics, són molt amics, no? I aleshores és una gran avantatge. Ara, jo suposo que ell no és tonto i ell sap que no pot fer 80 partits a l'any. És que és impossible, ja té una edat, no? Vulguis o no, no? Vull dir, ara, que l'encantaria tornar a Barça, sí, entre altres coses perquè la seva família són de Barcelona, són catalans, els seus fills, vull dir que és normal que vulguin venir els amics aquí, tot, i cada moment que pot agafa l'avió i ve a Barcelona, a la seva casa de Castelldefels, vull dir que és normal això. Ara, jo tinc les meves dubtes en els dos aspectes. Primer, que realment es fixi, i després de que muntar un equip alrededor d'una persona de 38 anys és fumut, no? En tot cas, ja ho veurem venir. Anirem seguint la premsa del cor, el diari Sport i Mundo Deportivo, i a veure què ens deparen tot aquest munt d'insinuacions entorn del retorn de Leo Messi. Va, centrem-nos en el que toca. Xavi, aquesta temporada ho vam explicar el passat mes de setembre i ens mantenim fidels a la idea inicial. El que fem és un repàs per aquelles marques que han deixat petjada al nostre territori i ho fem, doncs, coneixent la seva història i alhora les seves campanyes que han ajudat a créixer i que les han dut a bon port, en la majoria dels casos, d'altres, doncs, per el camí del Pedregal. Avui parlem de bitxí català. Sí, senyor. Parlem de bitxí català. De fet, el que tu dius, que són marques del país, del nostre país, i que vinculo la publicitat, la qual cosa és bastant lògic.
Vull dir, totes les grans marques tenen una vinculació directa, no indirecta, directa, una vinculació directa amb la seva publicitat. Marques del segle XX i parlo sempre de marques que la majoria de les marques que hem parlat d'aquí van començar a l'última part del segle XIX, com per exemple el Vichy català, que va començar el 1881. Vull dir, totes aquestes marques van, la majoria, doncs, no, la majoria de les que hem parlat van néixer a finals dels anys 20. I hi ha un eix comú en moltes de les marques que hem parlat fins ara, durant aquests mesos, de que, clar, l'arribada, la retornada dels indians a Catalunya, això va provocar que neixessin moltes marques. Venien molts diners. Calés, inversió... Inversió i llavors tal. I el sentit català, evidentment, és un sentit de negoci, d'empreses, de tirar endavant projectes, etcètera, que tot això s'unit, vull dir, va fer que moltes marques, estem parlant de marques de més de 100 anys, no? 1881. Sí. Doncs marxem a la selva, a les comarques gironines. Marxem a la selva. Hi havia un metge a Girona, un metge que era un metge que confiava molt en la hidroteràpia, en la homeopatia. Era molt... que per aquella època era una cosa bastant estranya, no? Però, clar, aquí ho hem parlat diverses vegades, els últims anys les darreres dècades del segle XIX, hi havia moltes pandèmies. Còlera, la pesta, etc. I en aquells moments també existia, concretament la còlera en aquella època. I llavors ell era un metge de Girona, però que a més donava voltants, també donava cop a la setmana a pobles petits del voltant de Girona. I li van dir un metge local, d'aquestos que surten a les pel·lícules, pel·lícules, sèries, metge de poble, li va dir que a Caldes de Malavella havia allà unes termes de l'època ja dels romans, unes piscines tèrmiques que tenien una aigua que era mineromedicinal molt bona, que portava una alta concentració de bicarbonat de sodi, etc. I que aquest poble, aquest metge rural, doncs les donava als seus pacients. Ell va recabar a Caldes de Malavella, ho va comprovar, va fer investigar de la seva butxaca aquestes aigües que sortien a 60 graus d'unes fonts d'allà i, evidentment, tenia una alta concentració molt bones que, unit a que ell confiava molt en aquest sistema, en aquesta medicina alternativa en aquella època, doncs li va decidir que va comprar tots els terrenys d'aquestes termes. Escolta, m'estàs dient, o m'estàs donant a entendre, o jo he arribat a la conclusió que Vichy Català, com d'altres productes que a dia d'avui els tenim superfamiliaritzats en el nostre dia a dia i que anem a buscar en un centre comercial o en un colmado, esdevé en els seus orígens com un remei que aniríem a buscar a cal apotecari? A veure, és que... No, ho has entès bé. És que jo crec que en aquella època la fe... Anaven a les bruixes, i anaven a altres llocs. Vull dir, aquí qualsevol cosa que anava bé, escolta'm, anaven a la farmàcia, al boticari, que no era una farmàcia, era el boticari, i demanaven coses. De fet, totes aquestes... Danone, recordem que vam parlar que el Danone va començar a les farmàcies i altres productes van començar. Que Vichy Català comença també com a remei per... Correcte. Ell va comprar tot allò i llavors el primer que va fer es va moure molt
era una persona bastant adinerada, vull dir que no era un metge de poble, com el que li va dir, sinó una persona... I llavors va començar va investigar totes les propietats d'aquesta aigua, va veure que era correcta, la va presentar al Ministeri d'on sigui, i 2 anys després, en el 1883, doncs ja estava declarada d'utilitat pública per un Real Decret a Madrid. La qual cosa és el que volia ell, tenir un recolzament oficial, i al 89, a 1889, vull dir res, uns mesos després, uns anys després, no arriba ni a 10 anys, de descobrir aquestes fonts i de comprar els terrenys, doncs ja va sortir la primera ampolla automatitzada, embotellada automàticament, no? I les va començar a vendre a on? A les farmàcies. També el Vichy català es va començar a vendre a les farmàcies i drogueries. Punts de venda, en aquella època no eren els punts de venda d'ara, i tot el que tenia que veure en tots els llocs hi havia una farmàcia, un boticari, no? Tots els llocs, als pobles i tal i qual, vull dir que era un punt de venda, una xarxa molt bona per a ells, no? I a més, donar el suport d'una farmàcia doncs també li donava una certa credibilitat. Escolta, i quan esdevé ja? Perquè em penso que és ara força en els inicis que la marca agafa ja certa envergadura. Vichy català assenta unes molt bones bases, té uns molt bons fonaments. A veure, ell va tenir una gran idea, que jo diria que té un 50% de valor el fet de que conjuntament amb l'explotació comercial de l'aigua del Vichy català va fer un balneari. I això li va donar un suport impressionant. De fet, el balneari que va crear i que existeix, no? El va començar a 1893 i volia fer un balneari però de luxe. Evidentment, allò només podien anar persones de classe alta i aristòcrates, etc. Ja no solament estava a Girona, a Caldes de la Vella, i ja no solament de Catalunya i tal, sinó venien de tot arreu, d'Espanya i tal i qual. Això al final és el que consolida una marca, també. Clar. I llavors li va dir balneari Vichy català, vull dir que les dues coses s'ajuntaven, no? I això li va donar tant suport. Tant és així, que a més ja dic que va tenir molta idea, de que quan va començar a fer el balneari, clar, ell havia fet una inversió molt gran per muntar la fàbrica d'explotació comercial de Vichy per tota Espanya. Vull dir que va començar ja no solament a Catalunya, sinó a tot el resta de l'estat espanyol, doncs va començar a vendre Vichy català. Va fer una inversió molt bona. Tècnicament va comprar unes màquines a Alemanya molt bones d'embotellament i de rentar. I es va quedar, necessitava inversors. I va tenir la gran idea de que l'any 1900, quan ja s'havia posat la primera pedra, s'havia fet la primera planta de l'edifici, però necessitava fer un gran edifici, un gran balneari, es va unir amb 4 indians. Quatre indians que estaven arribant ja de Cuba i de Cuba cap aquí, de Puerto Rico i de Cuba cap aquí, i que es volien invertir. I aquests 4 indians van posar molts diners. Un d'ells, per exemple, va ser el senyor Milà, el de la Casa Milà, el de la Pedrera, no? Doncs va ser un dels primers empresaris o inversors o capitalistes que van invertir en el balneari, no? Que és una peça fonamental, repeteixo, és una peça fonamental de les marques, perquè venia tothom, al balneari, tothom que podia. Aleshores, clar, el fet d'haver ja socis inversors, això fa que esdevingui una societat anònima. Sí, efectivament, va ser per això. Vull dir, era una societat privada i va veure que necessitava molta pasta. Ell tenia, però necessitava molta més pasta i va convertir allò en una societat anònima, tot allò absolutament. Tant és així que no és com altres
altres per Danone, que hem parlat de moltes empreses aquí, de Colacao, etc., de Cacaolat, gent que anaven passant de pares a fills. Sí, En el aquest Cadisai, cas, per exemple. exacte, en aquest cas concret, ell va fer una societat anònima i sí que va ser un president més, i no el primer, va ser un president més, dels anys 20, etc. Estava molt ficat en política, va ser alcalde, crec que va ser alcalde de Girona, o regidor regidor de Girona, durant molts anys, de dretes, no? Evidentment, perquè li venia d'una posició de molta pasta, de molts diners d'allà, i allò va ser... I els inversors van invertir... Sobretot, el secret de Bicing Catalana és que van invertir molt en automatitzar la fàbrica d'embotellament. Vull dir, constantment, només feia que invertir per embotellar ràpidament. No? Segurament que si no hi hagués hagut aquesta voluntat inicial per modernitzar, per anar sempre a l'última, a dia d'avui, Vichy Catalán no seria Efectivament, que l'any 59, quan aquí era bàsicament la postguerra, bueno, o quasi la postguerra, i ja embotellaven 10.000 ampolles al dia. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, vull dir que era una animalada, no? Va, escolta, anem a pams, perquè tenim algunes falques que podem escoltar i, per tant, fer-nos una idea també del que significa Vichy Catalán al camp de la publicitat. Escoltem la primera. Cuando descubrí las características genuinas de Vichy Catalán, prometí hacer llegar esa agua a todo el mundo. Hoy soy feliz. La veo en los hogares, en las terrazas, con sabores, con zumo de frutas e incluso como tónica. Y es que, cuando algo es genuino, se hace universal. Vichy Catalán. Aquest és l'eslògan, Cuando algo es genuino se hace universal. Efectivament. I precisament es parla d'això, dels orígens, de quan troba aquestes fonts. Efectivament. I a més, que Vichy Catalán, i això ho he vist jo, no m'ho han dit, està per Europa, està a tope. Vull dir, a veure, aquí vals €1 l'ampolla, val €1 l'ampolla de litre, no? Val €1,30 o por ahí. I clar, en Bèlgica, a Luxemburg, val €3. És el doble. Però és que està un mercat. A mi em deien uns amics belgues que és que la millor aigua en gas del món. I ell ha volgut ser... ells, vull dir, el Vichy Catalán, l'empresa, ha volgut mantenir aquest concepte, no? Que sigui sempre reconeguda internacionalment. Es va muntar la SA, que deies tu, a la Rambla de les Flors de Barcelona, i res, acabada la guerra ja va marxar on està encara, la seu, a Barcelona, al carrer Roger de Llúria. Segona cosa, deies que l'any 1959 ja s'embotellaven 10.000 ampolles al dia de Vichy Catalán. Hem fet aquesta mirada, doncs, ja a la postguerra o una miqueta més enllà. En tot cas, un petit parèntesi, anys 36 a 39, anys de Guerra Civil Espanyola, com en tantes altres empreses, s'incauta... S'incauta, però no la tanquen. O sigui, va ser... Ja ha passat això en algunes marques que hem parlat aquí, no? Sobretot les marques que tenen... no era el cas de Vichy Catalán, però marques que tenien una fórmula secreta o semisecreta, doncs evidentment no la podien, no volien que... Evidentment, els treballadors, els directius, es convertien no en jefazos, sinó els que quedaven, no? La majoria marxaven, no? Sinó a treballadors, i estaven controlats per sindicats d'obrers i tal i qual. I el balneari, o sigui, evidentment amb una producció molt més baixa, però va seguir existint. A més, Vichy Catalán cada vegada més
i anava incorporant més marques, no solament d'aigua en gas, sinó aigües normals. Fondor, per exemple, és d'ells. I llavors el balneari el van convertir en un hospital militar, perquè tenia unes característiques d'habitacions, etc., i el van convertir, la Generalitat el va convertir en un hospital militar. Va, que tenim un altre anunci que ens anirà a la mar de bé per il·lustrar bé quina és aquesta trajectòria que ha teixit Vichy Catalán. Molt bé. En Vichy Catalán hemos hecho el anuncio que creemos que te gustaría ver. Creemos, por ejemplo, que te gustan los locutores argentinos. Hemos puesto un argentino. ¿Y que te gustan los perritos? Más grande, que toque el ukelele. Y creemos que te gustan las chicas bailando, re lindas. Y los chicos con bigotes. También escuchamos que te gustan las explosiones. Y las abuelas, bueno, con brackets. Y eso es una oveja mitad oveja, mitad cohete. Y para acabar, si te gustan las latas, Vichy Catalán en lata. Sinceramente, te tiene que gustar. Això també és un abans i un després, el canvi de l'envàs, el passant llauna. Per cert, respecte a l'anunci, m'ha recordat aquella mena d'humor absurd del Sabe Mixta, que ja vam comentar un dia. Sí, però aquí va dirigit. És que has de mirar que la llauna va dirigit a gent que va pel carrer, nanos que surten del col·le, jo què sé, joventut que se la porten a classe, no es porten l'ampolla gran, sinó una llauna. Vull dir, aquí va dirigit. Sempre has de passar-lo. I amb la mixta, jo que ho vaig viure molt a prop, vull dir que és que no m'agrada la mixta i tal i qual. Però clar, si no vas dirigit a tu, la mixta, si vas dirigit a la gent jove, només faltaria que t'agradés a tu la mixta, l'anunci de la mixta, no? El Pato Willy, només faltaria que t'agradés a tu, no? Va fer una de les secrets, perquè clar, com sempre passa, als anys 70 va tenir una petita crisi, es va recuperar immediatament, però sempre les recuperacions que ha fet el Vichy Catalán ha sigut posant-hi idees al negoci, posant la llauna, vull dir, fabricar la llauna, ficar sucs, ficar ara en aquest moment diversos favors, la tònica, vull dir, també ja existeix la tònica, Vichy Catalán, vull dir, intentant sempre ficar novetats per aconseguir ampliar el mercat. Fins i tot en el mateix envàs. Ara parlàvem de la llauna, però cal destacar que jo crec que una de les grans icones també d'aquest Vichy Catalán és el trencadís del modernisme de Gaudí incorporat. Efectivament, vull dir, van ser tan arriscats, positivament arriscats, que l'etiqueta retro que tenien, la vintage que tenien, que era molt maca, per anys, la van evolucionar i l'envàs la van posar, com tu molt bé acabes de dir, un color verd que és molt identificatiu. Vull dir, tu vas per lineal, jo soc un babal, vull dir, jo veig aigua en gas, no? I vas al lineal i veus perfectament quan l'ampolla verda és que l'ampolla de Vichy Catalán, no? Vull dir que sempre han evolucionat. Per cert que rep un guardó, un reconeixement, aquesta ampolla, premi al millor envàs del món als World Awards. I per cert, que hem passat per alt que l'any 92 va ser l'aigua olímpica de les Olimpiades. Va ser l'aigua olímpica, ella, vull dir, Vichy Catalán i Fondor, que és de Vichy Català. Vull dir, les dues aigües van ser aigües olímpiques i, clar, estava Vichy Català, estava altra. I moltes vegades el que passa és que quan aconsegueixes signar un contracte amb algú esportiu, el que passa és que, de pas, no deixes que la competència entri. Ben vist, és tota l'estratègia. Heineken és de la Champions, i no deixa que la competència entri. Ja de pas això, no? I la seva imatge està vinculada amb aquell event esportiu. Javi, és molt tard. Passa un minut del punt de 2:15 de la tarda, però acabem precisament amb un tercer anunci de Vichy Catalán. Molt bé. Papá, ¿por qué bebes Vichy Catalán?
¿Cómo que por qué bebo Vichy catalán? Pero tú no sabes que a todo el mundo le gusta. Mira, ¿te has fijado en los cantantes? Siempre piden uno al salir al escenario. Ahora mismo, personas de todo el planeta están pidiendo Vichy catalán. Y bueno, los influencers son todos fans del Vichy. Si hasta existe un emoticono, la gente lo pide siempre que hay que celebrar algo. Por eso a los deportistas cuando llegan a la meta se los dan de 2 en 2. Hay quien pide Vichy catalán debajo del agua. Bueno, hasta en la luna lo piden. ¿Qué? ¿Quieres probarlo? Vichy catalán. Cuando algo es genuino, se hace universal. De 2 en 2, com les natilles. Hi ha en Ronaldinho, que repetia. Xavi, ho haurem de deixar. Que Ronaldinho, precisament, demà, amb una conferència que dono, ficarem un spot de Ronaldinho. Mira, va la mar de bé que m'ho hagi recordat, perquè jo ja ho passava per acte de l'agenda. Demà fas una conferència a la sala de graus de la Rovira i Virgili, al campus Catalunya, sobre el Colacau. Recordem que tot això ens ho vas explicar aquí. Al final és, escolta, de carrer major al món. I tant. És la segona. Ja vas donar la de Danone i es va convertir en xerrada en conferència i ara la xerrada de Colacau es converteix en conferència a la Rovira i Virgili. Que vagi molt bé. Igual, moltes gràcies.